Estem segurs que arribaràs a ser la mestra de l'any. Però avui et toca agafar forces. És el teu primer dia en aquesta escola? Saps com l'afrontaràs? Espera. De ben segur que hi podem fer alguna cosa. La delegada de Santillana t'ha portat els quaderns de projectes Sabem moltes coses 3.0 amb tots els materials. Els veiem plegats. Els projectes Sabem moltes coses 3.0 són fantàstics si vols estimular la curiositat de l'alumnat. Aquests quaderns semblen uns materials pràctics i fàcils de fer servir. Tenen activitats força interessants, com ara descobrim, reflexionem. Sabies que també inclouen un calendari per fer-lo servir a l'assemblea? Les làmines de les fases del projecte t'ajudaran a plasmar les aportacions dels infants en cada moment. Per a poder aprofundir en cada projecte, Santillana t'ofereix una guia de cicle i un manual de consulta sobre la metodologia del treball per projectes. A més, pots fomentar al màxim les capacitats de la classe basant-te en els avenços de la neuroeducació. Per fer-ho possible, Santillana posa al teu abast la guia Desperta el seu potencial. I ara ve el millor. Sabem moltes coses 3.0 és l'únic material que té associat un espai web controlat per a cada projecte. El web és molt intuïtiu i pràctic. Té una pila d'informació sobre cada projecte i contingut multimèdia interactiu que s'adapta perfectament a cada edat. Fins i tot podràs projectar a la pissarra digital cadascuna de les fitxes dels quaderns. I això no s'acaba aquí. El web disposa d'un espai de gamificació on les nenes i els nens, amb unes activitats molt divertides, podran resoldre reptes i rebre recompenses virtuals per tal de completar la seva làmina d'assoliments. I per si vols compartir les teves experiències, llegir notícies o rebre consells d'altres professors, hi ha un bloc de projectes fantàstic. Ja ho tens tot a punt per ensenyar a les ments del demà. Sembla que els projectes 3.0 et funcionen de meravella. L'enhorabona. T'animes a seguir aprenent amb nosaltres?